Narcís Oller va néixer el 10 d'agost de 1946. A Valls, capital comarcal de l'Alt Camp. Al fer-se gran es va traslladar a Barcelona. Quan va arribar a Barcelona va començar a estudiar dret. Va treballar com a procurador dels tribunals i va començar a escriure. Va iniciar la seva producció literària en castellà, però en conèixer el moviment de la Renaixença va optar per escriure en català i va crear un model de narrativa moderna. Podem distingir 3 etapes en la seva producció novel·lística. La primera es diu La papallona, reflecteix trets romàntics. La segona es diu Escanyapobres, descriu la societat catalana. La tercera, La bogeria, segueix els postulats de la novel·la naturalista. Narcís Oller pertany a la classe social de la burgesia. Va jugar un paper molt important en els Jocs Florals. Mantenia una amistat amb Benito Pérez Galdós, que li deia que escrivís en castellà, però ell es negava, ja que volia escriure per al seu poble. Narcís Oller, mort el 26 de juny de 1900.